una de les pel·lis amb la que jo em sento molt identificada per la forma que es va rodar, bueno, identificada no, que és el tipus de cinema que m'agrada, com es va rodar, com treballen el personatge, és Una mujer bajo la influencia, de John Cassavetes, A Woman Under the Influence. M'agrada molt l'actuació de Peter Falk i Gina Rowlands, m'agrada molt com es va rodar, m'agrada molt Cassavetes com el límit on posava els actors, no?, per treballar. M'agrada molt el personatge de la Gina, que és pura sensibilitat i és pur amor, que a vegades confonem la bogeria amb una carència, no? Acaba sent una bogeria, però és una carència vital, no? Think there's something wrong with me or something? Think I'm whack or something? Boy, I can hardly wait for the kids to come home. All of a sudden I miss everyone. I don't know why. De plantar la càmera i tirar, i tirar, i tirar, i tirar, i improvisar. La van treballar molt amb improvisacions i estar allà i viure-ho allà i no estar una mica al servei del que serien les regles del cinema per vendre, no? Simplement pues, buscar l'essència de l'art, no? O sigui, és molt, molt autèntic amb el que busca, no? And you're gonna let him take me. Yes, but I'm gonna. Una més despullada de tot és quan ella està esperant que arribi l'autobús dels nens. L'emoció com una nena petita de les ganes que té de veure'ls i tal, i que la gent la mira pel carrer com dient és que aquesta tia està més loca que una regadera, no? Però ella està feliç, o sigui, ojalà poguessin viure així la vida, no? Quan tens felicitat, expressar-la sense por al que diran, no? Una mica.